he vist circular, personalment, un autobús sense intermitents. El conductor treia el braç per la finestra per indicar el gir. Avui, a les 9 del matí, s'ha muntat un caos en el carrer Marià Sant Juan Cuchí, no? el que porta, el trànsit que porta cap a Torre-roja, cap a l'Institut de Torre-roja, cap al CAP, cap a les escoles. Doncs avui s'ha espatllat un autobús allà al mig. Vull dir, és que és constant, constant. WhatsApps de gent vària que et va dient acabo de veure un autobús espatllat a la C31, acabo de veure moltíssims. I a més, Viladecans, paguem el mateix impost que tots els municipis del Baix Llobregat Sud a l'impost de transport. Som, en termes d'habitants, som més o menys igual que Castelldefels i que el Prat. I quins serveis públics tenim nosaltres en quant a transport? Tenim 4 trens a l'hora. Tenim un baixador, no tenim una parada de tren. Tenim un metro promès des de l'any, com ha dit la Bàrbara, 2001, i tenim un servei de bus que és deficient des del juny de l'any passat. Per tant, jo crec que ens hauríem de posar més seriosos amb l'AMB i amb la gestió, perquè bàsicament molts dels problemes que s'estan detectant ara i que tant hem d'apretar són problemes que es podien haver previst.